moltíssimes cosetes i que comencem una setmana digna, no? De dir què m'esperarà aquesta setmana de coses bones, que siguin tot coses bones. Pues això, que benvinguts. Saludem a tots els que ens estan veient a través de València Televisió, a tots els que es veuen a través d'Horta Televisió i els que ens veuen a través de Ribera Televisió. Ojo, que no m'oblide d'aquells que ens esteu veient a través de la nostra pàgina web de www.iberatelevisió.com. Besets per a tots i anem a començar, com sempre, fent un repàs en tots els titulars valencians. I comencem pels de València. Levante. Massiva protesta contra el PAI de Benimaclet i el preu del lloguer. Unes 3.000 persones participen en una manifestació contra un pla urbanístic obsolet i en favor de l'Horta. Els assistents reclamen un barri sostenible i sense especulació immobiliària. València Plaza. Una cooperativa que aspira a quedar-se Mestalla ofereix els futurs pisos amb el permís del València Club de Futbol. Novetat important en el procés de venda dels terrenys de Mestalla, l'estadi del València Club de Futbol. El club ha autoritzat una de les signatures que pugnen pel llaminer solar de l'Avinguda Aragó a oferir els futurs pisos que es construïsquen en ell. La foto que vegem és la vista de l'estadi del Mestalla des de l'edifici Europa de l'Avinguda Aragó de València. Continuem en un titular de les províncies. En les províncies, en Bosch, a l'Ajuntament de València amb 3.800 expedients de negoci sense resoldre. Fer-se una passejada pels carrers com a Barques, en ple centre de la ciutat, evidencia el que ja és un mal quasi endèmic de València, les persianes baixades. Altres vies com Cirilo Amorós en el seu primer tram també tenen més aparadors tancats que oberts. Segons la resposta del regidor d'activitats Carlos Galiana, a una pregunta de l'edil de Ciutadans Narcís Estellés, en el seu servei hi ha 3.803 expedients pendents de resolució i en la fotografia un local tancat al final del carrer Russafa. Levante. 1.000 persones se sumen a la caminada que recapta fons per a persones sense llar. La primera edició de la Magic Line, una iniciativa importada de Barcelona, recapta 16.000 euros. València Plaza. Acord entre PSPB i Podem per a revocar els expresidents condemnats per sentència ferma. Principi d'acord en el Botànic per a desbloquejar una de les lleis pendents que més preocupava els socis en aquest tram final de la legislatura, la reforma de l'Estatut d'expresidents. Les províncies. I el titular de les províncies és Superherois al carrer. 8 homes i una dona li van jugar en enfrontar-se a delinqüents i situacions del risc. Van salvar vides i un d'ells va donar la seua per un xiquet. Ribera Televisió. Ximo Puig visita les instal·lacions de Coca-Cola a Quart de Poblet. I fins així puc llegir, perquè si volen saber més han d'entrar en www.riberatelevisió.com. En València, en este cas, i ahir tenen tota la notícia i altres. També a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i del nostre canal de YouTube de Ribera Televisió. I anem ara en els titulars de l'Horta. Les províncies. Volca a Torrent després d'estavellar-se amb diversos cotxes aparcats i triplica la taxa d'alcohol. Un cotxe va volcar en la matinada d'aquest diumenge en ple carrer a Torrent, després d'estavellar-se contra diversos vehicles estacionats. Al conductor li va ser realitzada una prova de control d'alcoholèmia que va donar com a resultat el triple del màxim permès. Tant el conductor del vehicle volcat com la dona que l'acompanyava resultaren il·lesos. Levante. Dos dones són rescatades del balcó d'un sisè pis en incendiar-se la seva casa. Les flames van començar sobre la 1:13 de la matinada en la Pobla de Farnals. Els bombers han hagut de rescatar aquesta matinada dos dones de 64 i 31 anys que havien quedat atrapades al balcó de la seva casa en un sisè pis en calar-se foc el menjador de l'immoble situat en l'Avinguda de la Mar de la Pobla de Farnals. Horta Notícies. Rescaten a un home clavat en una tanca metàl·lica de Torrent. Sobre les 2 de la matinada, un home quedava atrapat a la part alta d'una tanca metàl·lica en atravessar aquesta per complir la seva cuixa.
L'accident va tindre lloc al carrer Pare Vicent Cabanes de Torrent, quan l'home intentava saltar aquesta tanca per raons que es desconeixen. Levante. Burjassot obre una ludoteca en el centre Ausias March. El servei començarà a funcionar a partir del 20 de febrer, de dilluns a divendres, de 4:30 de la vesprada fins les 8. Les províncies. La policia local de Tavernes investiga la mort de 5 animals per enverinament. La policia local de Tavernes Blanques està investigant la mort per enverinament de 3 gats i 2 gossos en la zona del barranc de Carraixet. Horta Notícies. El Carnestoltes de Russafa torna fidel a la seva cita amb la multiculturalitat. El barri de Russafa s'ha convertit amb els anys en un cresol de cultures únic, un lloc en el qual la diversitat és el seu major atractiu i és així on radica el rotund èxit que any rere any collita el seu Carnestoltes, erigit en festa de la multiculturalitat, una perfecta simbiosi entre la cultura valenciana i les de totes les nacionalitats presents en el barri, unides amb els llaços de llenguatge més internacional, la música. Ribera Televisió. Torrent ha acollit una jornada sobre el sector agrícola a la sala d'actes de la Caixa Rural. I com he dit abans, si volen saber més sobre aquesta notícia, sols han de cliquejar en www.riberatelevisió.com en l'Horta, Horta Nord, Horta Sud, i ahir pues, trobaran, entre altres, aquesta notícia. També a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i del nostre canal de YouTube de Ribera Televisió. I d'ací ens anem ara a saber els titulars de Ribera. Levante. El concurs de paelles arranca amb 13 participants de Cullera. El concurs de paella de Cullera comença avui amb l'inici de la fase local en la qual competiran 13 participants. Entre aquests es troben l'Institut Llopis Marí i els restaurants Casa Nostra, Casa Rocher, Les Oliveres, etc. etc. Passem a les províncies. El Consell defineix la nova central de la policia de Cullera com la millor de la comunitat. L'Ajuntament i la Diputació inverteixen 800.000 euros en unes instal·lacions que posen fi a la precarietat de les velles dependències. I en la fotografia, visita institucional al migdia d'ahir a les noves instal·lacions. Ribera Express. La Setmana Empresarial de Carcaixent es consolida com a motor del teixit comercial. La programació d'aquesta quarta edició compta amb xerrades, tallers i activitats que tenen la intenció de millorar el dia a dia de les empreses de la ciutat. I de Ribera Express passem al 6-doble. 19 dones d'Almussafes participen en un curs de manipulació d'aliments. El 15 de febrer un total de 19 dones d'Almussafes, totes elles en situació de desocupació, però vinculades professionalment al sector alimentari, han assistit a un curs de manipulador d'aliments impulsat i sufragat des de l'Agència de Desenvolupament Local del Consistori Municipal. Ribera Express. Representants de 40 juntes locals falleres assisteixen a la segona gala d'Alcira. Alcira ha acollit en la nit del divendres la segona gala fallera que ha reunit a prop de 40 juntes locals falleres de la Comunitat Valenciana. Marina Cibera, fallera major de València, Pere Fuser, president de la Junta Central Fallera, Mercedes Boigues, fallera major d'Alcira, Jaume Boigues, president de la Junta Local Fallera, Diego Gómez, alcalde d'Alcira, i Isabel Aguilar, vicealcaldessa i regidora de festes, han sigut els encarregats de rebre a totes les juntes que s'han desplaçat fins a aquesta ciutat. Levante. Dos detinguts per recaptar fons per a una ONG falsa. La policia local d'Alcira identifica els autors de l'estafa quan actuaven en una àrea comercial. Es feien passar per persones sordes. Ribera Televisió. L'Ajuntament d'Alcira, amb la col·laboració de l'Associació Empresarial, ha presentat la 11a Setmana de l'Economia del 18 al 22 de febrer. I si volen saber més sobre aquesta i altres notícies, pues han d'entrar en www.riberatelevisió.com. En aquest cas ens anem a la Ribera i en la Ribera trobem Ribera Alta, Ribera Baixa, les seues poblacions, i poden conèixer més sobre aquesta i altres notícies també a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i del nostre canal de YouTube. Fins així els titulars dels diaris valencians i ara el que anem a fer és un repàs del que tindrem avui dilluns en el nostre programa. 18 de febrer, si és que este mes s'acaba el 28, ja sols queden 10 dies i això passa fiu, fiu, volant.
Tindrem remedis casolans per a la tos seca. Aquesta tos seca, doncs nosaltres ja sabeu que sempre, sempre, sempre heu d'anar al metge. Però bueno, no venen mal aquests remedis de la iaia, remedis casolans. Tindrem a l'Ordi Llopis, coach per a la motivació i procés del canvi. Ens parlarà d'este mes de l'amor, com instal·lar les afirmacions positives en la ment i com té que ser una afirmació positiva, com és Sant Valentí, com ha sigut Sant Valentí, com és este mes de l'amor, ens donarà uns consells. Després tindrem també amb nosaltres altres convidats, així que els esperem amb molta gana, i tindrem a Laura Sabater, fallera major de la falla primitiva d'Almussafes, que la setmana passada, no este cap de setmana, bueno, que fa poc ha sigut la seva presentació, estarà així amb nosaltres, i parlarem d'ella, de com s'esperen i si es falles. Tindrem a Jorge Jimeno, faller de la falla Plaça Forn, i ens parlarà sobre el llibret. Ens el portarà, el coneixerem. També a l'Oles Le Maniquí, de la importància del canvi de l'empresa i d'aixos trucos, no? És superconvenient saber i quines tendències hi ha. Tindrem també a Mariluz Ardila, que és directora d'Àtic. Pues ella ens parlarà què és Àtic, què és ixe Àtic. Pues, ahir fan diferents events de models, també de ball, etc etc. Però tot això ens ho contarà ella després, quan vinga a ser i se senti així en companyia nostra, per saber tot el que passa i tot el que n'hi ha en tota València, en l'Horta i en la Ribera. Tot això, els nostres convidats ens contaran moltíssimes coses més. I després tindrem, com no, els vostres comentaris en les xarxes socials que ens deixeu, pues, comentant el programa, cosa que ens agrada moltíssim. Ara ens anem uns minutets a publicitat i tornem de seguida. No se'n vagin, que en seguida estem així.